Benvinguts un dia més al canal. Nosaltres som la Mar i l'Aurora. Si sou nous per aquí, benvinguts. Si sou vells, benvinguts. I si passàveu per aquí, benvinguts també. No oblideu de donar-li a la campaneta, subscriure's al canal i donar-li like si us ha agradat aquest vídeo. I avui anem a explicar com farem aquestes màscares que vam fer pel casal de Carnaval. Que comenci. Anem a començar, vale? Molt bé. El primer que farem és agafarem i endollarem la planxa. Jo tinc aquesta que la vaig comprar a un lloc, algun lloc així tipus que es converten, aquestes així, que per fer manualitats, per 9 euros en tenim prou, no fa falta carregar-se la normal de casa. O sigui, que és preferible tenir una planxa de manualitats, sí, que d'aquestes que surten tirades de preu? Sí, de viatge, d'aquestes... No sé, que agafar la teva que puguis trinxar, no? Triturar. Sí, vale. Sí. I ara què has fet? Pues, com ho he de dir, com ho he enxufat. Ah, però perquè l'endolles ja. Perquè es vagi escalfant per fer la màscara. Per fer la màscara aquesta així, per la fer amb goma Eva. No la pillava, nena. És no la pillava. És que... Aleshores, el que farem és, d'aquí, més o menys, medirem com si estiguéssim fent així enrotllada. Tallarem una miqueta més de lo que sobra, perquè no se'ns en vagi. Aquí. Aquí. Per aquí, així. I... Així. I ara tu, la teva. Vale. Agafo aquesta mateixa de motllo. Deixo aquí. Tu, com no se'n tenim una, doncs... Bé. Aleshores, així ens quedarà d'aquesta manera i li podrem donar la forma, així. La sort d'aquestes planxes, així com de viatge o més així, més senzilles, és que s'escalfen molt ràpid i molt aviat. Doncs aquesta més o menys ja està. Per mirar-ho, no posem la mà, vale? Els pares ja ho saben, però tu poses la mà així i si ja està calenta, si ja ho notes calent, doncs ja no poses, no acostes més. I un altre truc és poses aquí, toques i si està calent... És que està calent. És que està calent. Vale, llavors, important, agafem la nostra base de goma Eva, la posem a sobre d'una tovallola, si no tenim pols de planxar o ens fa mandra treure-la, agafem a la taula normal una tovallola, per no cremar la taula, per no cremar l'ule, per no cremar res, i li posarem un paper d'aquest encerat que fan servir del forn. Jo tinc aquest que el faig servir de manualitats i li dono usos, eh? Està allà i vaig fent, i fins que el paper no està groc i cremat, doncs ja no el poso. Ojo al dato! Planxem així, l'escalfem bé, perquè sigui ben manejable. El posem d'aquesta manera. Sempre el planxem per la part que no tingui el brillo, perquè si no, la liem. Escolta. O si no, per la part que va al darrere, no? Diguem-ne. Sí, la part que va al darrere. Venim aquí, l'escalfem bé, la partem, i això ràpid, encara que se'ns quedi així, no passa res, l'agafem, l'aguantem així, ens cremarem una mica les mans. Això millor però... que ho facin els pares, sí, eh? Aquesta part. Si són molt petits, si són més grans, ja ho podem fer nosaltres, però sí. Llavors ho aguantem així uns segons. Vale, per això he dit que fos una miqueta més gran, perquè a vegades com que vas ràpid, d'un costat et surt més gran i de l'altre no. Llavors ara la marca té el seu, agafa aquí el seu paper i de mentrestant vaig fer. De fet, l'altre dia que hi havia els nens, a veure, ara jo faré com... faré d'allò. Ells planxen i tal, però se'ls ha d'estar a sobre, eh? Vull dir, no deixeu nen i planxa, per molt responsable que el veieu. Perquè... Si el nen ja té 10, 11, 12 anys i així, ho pot fer sol, però... Bajo la supervisió d'un adulto. A veure, bueno, posem aquí així. Aquí amb algú, amb algú. Quan ja ho tenim, desenxufem la planxa. Important, la desendollem d'aquí, de tot arreu, i la deixem apartada, la deixem aquí, que ningú es cridi. I si estem amb els pares o així, i diem, papa, he desenxufat la planxa, mama, he desenxufat la planxa, la deixo aquí, no es creme, no es... que no vingui, ai, mira, no he deixat el nen, la primera, i crema. Que això passa.
El que fem és, amb un boli, no, posa la màscara. Ah, vale. O sigui, amb la forma, val. Poses aquí amb la forma, i li dibuixes els ulls, sobretot, vale? Perquè així dius, no queda res, que és un xurro, però no, en sèrio que funciona. Els ulls i el voltant. Home, l'altre dia les que van fer els nens es veien superxules, a veure sí. Si podem posar algunes imatges aquí. No fa falta que quedi super mega perfecte, perquè després agafarem i ho retallarem. La mare l'ha deixat així amb una mica de piquito, seguint. Sí. Jo l'he deixat així, amb aquesta forma posada, perquè després si el vull fer més llarg o més rodó o així, el puc tallar, o si vols deixar més espai o així, cadascú ho fa com vol. Aleshores, apartem la tovallola, agafem unes tisores, que jo... N'hi havia dos i han desaparegut, perquè aquestes coses passen, tu. Pot fer així a ojo, però com que és complicat, aquests trossets després no els tirem, ¿vale? Perquè podem agafar i podem retallar, podem fer coses per enganxar o per aprofitar-ho d'un altre dia, eh? No anem allà, vinga, anem a tirar-ho tot. Exacte. Som d'aprofitament, tu. I ens els ulls. Que es poden fer així, doblegues, talles, i després hi dones forma o amb un cúter. Que a mi em fa molta gràcia als sud-americans, bueno, els llatinoamericans en general, que al cúter li diuen exacto. Sí. Molt divertit. Bueno, de fet és que talla més exactament, però clar, sí, és... no sé d'on ve. No sé per què, sí, fan servir paraules diferents a vegades, és superinteressant. De fet, les hauríem d'aprendre com en el català es fa. Jo me'n recordo que no, la nostra profe de català ens ensenyava una mateixa paraula com es deia en diferents llocs de Catalunya, perquè, bueno, fa que després t'entenguis millor, no? No és més, teòricament no és més correcte dir cúter que dir exacto, crec jo. Sí, depèn de... Depèn d'on siguis. Depèn d'on siguis i depèn de si et dius un exacto i no ho has sentit en la vida, et quedes què? Clar, però jo me'n recordo la nostra profe que, per exemple, deia escombra, es pot dir escombra, i nosaltres aquí a Barcelona diem escombra, però també pot ser granera. Escombrar, agranar, i així doncs... Vas fent. Tens més cultura, diguéssim, no? Més cultura, mira, li faré així una mica de rodoneta. Ja. Mola molt, eh? Es veu sí. La forma. Sí, ara així sí que es veu la forma. Llavors es posa aquí i, i queda amb el nas així marcat. Sí. Que aquestes màscares les hem comprat al xino, que per fer manualitats de vegades i així, i estan bé, eh? És plàstic bo, que si ho fas amb un plàstic més tipus cartronat, més tipus paper, se't desfà, però aquestes estan bé. Aleshores, ve el moment de decorar. Nosaltres tenim aquesta aquí com de mostra, també tenim aquestes d'aquí, que és d'aquí al darrere, i... Oh! Miracle! La màgia de l'edició! Ja ho tenim tot aquí. Doncs, mireu, aquí tenim les nostres decoracions. Heu de saber, tot això no ens ho mengem nosaltres. Hi ha una botiga d'aquí de xutxeries del barri que quan han venut el que hi ha dintre, les capses, ens les donen a nosaltres i nosaltres les reutilitzem, d'acord? Una manera de reciclar, també. Aleshores, aquí nosaltres hi guardem, doncs, de tot. I hem endollat les nostres pistoles de silicona, que ens les van regalar els porxes de tota la vida del barri, que van tancar la botiga d'aquí de... De carrer de Sants, però que a l'Hospitalet els podeu trobar, els porxes. Deixarem el link aquí sota. I després aquí tenim totes les boletes per decorar, tenim plomes, tenim de tot. Que sempre, si aneu a les botigues del barri de manualitats o així, tenen, vale, plomes d'aquest tipus, les pipetes aquestes, per exemple, en el... A la Bacus en tenen... Hi ha lluentons, lentejuelas. Lluentons, però de petxines. De petxines, de cors... Després tenim enganxines d'aquestes que les podeu trobar a qualsevol papereria, les podeu trobar també als xinos que també venen coses de papeleria. Tenim tot això, vale? Que ho farem servir per enganxar. Aleshores, encara que hi hagin aquestes que són pegatines, vale? Poseu-li silicona, sobretot quan la goma EVA és de brillant de purpurina, perquè no s'enganxa bé i cau. Aleshores, si jo enganxo amb la goma EVA de silicona, ai, de silicona, amb la goma EVA de purpurina, tindrem un desastre. El millor és la silicona. Ni cinta doble cara, ni pegamento de barra normal, ni res. Això.
I per últim tenim aquí aquests troquels també per poder decorar, no? Per exemple, amb els trossos de goma IVA que ens han sobrat abans. Mira, jo m'agafo aquest. Jo m'agafo el blau. I després tenim també aquests lluentons que també els podem tallar i si volem posar-los aquí així al costat de tot el que vindria a ser els ulls, podem bordejar al costat, podem fer-ho com vulguem. Es diu bordejar en català? Jo què sé. Deixeu els comentaris aquí baix. A veure... A veure, jo parlo malament. Si hi ha algun profe de català, jo no és que no ho sé. Si hi ha algun profe de català que ens il·lumini, per favor. Jo parlo malament tots els idiomes. O sigui... Bueno, no, però ja s'entén. El concepte ja està clar. O sigui, ara jo... Espera't, que jo sóc la que li cuesta. O sigui, jo vull posar això aquí. Li poso una mica de silicona i patapiam sí. Pim-pam, no? O li pots posar aquest lila aquí així, perquè quedi més maco. Li pots posar els varios així. Vale. I després, perquè no es vegi tot el follon que hi ha aquí, li poses... Ah, que guai, vale. Li pots posar molts, li pots posar varios com el que hi ha allà al darrere. Doncs anem a decorar les nostres màscares. Això ho passarem amb cara de repixó. I ja està. Per tallar els lluentons, si els tallem així, ens carreguem els lluentons pel mig. Aleshores, ara us ho ensenyaré més bé, però s'ha de tallar el fil per aquí, així. Això ho hem de millorar, eh? Estem treballant per millorar com fer els tutorials i així, però bueno. Agafem, dobleguem per aquí i veieu que queda com pel mig, ja ens es talla el fil i només talles el fil i no talles l'altre, així. No sé si s'haurà vist, però bueno, la idea és aquesta. Que a mi em surten filets aquí, com filets. Perquè no surtin els fils, poses silicona, fas voltes així, perquè es perdi el nus, i ja està. Vale. I això com ho vas fer? Ho vas posant i ho vas... Si poso silicona i enganxo. Poso una línia de silicona, enganxo. Una línia i enganxo. Perquè si poses de tot, quan arribes al final ja s'ha assecat. Tens un trosset, enganxes. Un trosset, enganxes. I ara què queda? I ara li hem de posar... Espera, desenxufem això. Ai, sí, desenxufem les pistoles. Desendollem. Desendollem, desendolla, desendolla. Si Pompeu Fabra aixeca el cap... No ho fa així. Ah! I torna a ficar el cap a dintre. Ara hem d'agafar unes gomes que tinc aquí. Bé, això és una. Més o menys me deixes aquí al cap, deixes una miqueta més per poder fer els nusos. I li fem aquí. Ah, el corte per aquí, no? Sí. Vale. I jo crec que algú altre m'ho quedo jo sencer, eh? Els nusos, quins nusos? Normal. Agafes amb unes tisores, això els papes ens poden ajudar, fas un forat, fas un altre forat. Ui. Jo faig com les nenes petites. M'ajudes, Aurora? Li fem directament aquí i ja està. Fes-li costadet que no es vegi. Es pot fer amb fil normal o amb tires d'aquestes així, com de tela, però llavors has de fer el nus i es rellisca. A nosaltres sempre ens ha agradat més això, no? Sí. Llavors tens aquí la teva màscara, te la poses així, ui, m'ha quedat massa fluixa, i ja està. I ara quan la me l'acabi... Pira, pira, que jo... Però estic millorant, eh? Sí. The next day! Hola, hola! I aquest és el nostre resultat de les màscares de carnaval. Carnaval, carnaval.